Benvinguts novament al Via Verda en Imatges. Tornem altre cop per avançar-vos i per explicar-vos els continguts que han estat notícia i actualitat aquesta setmana en el món de la muntanya. I és que aquesta setmana al Via Verda hem pogut novament tornar a la neu. I ho hem fet no a qualsevol neu ni a qualsevol indret del planeta. Ho hem fet per conèixer, per viatjar al Pol Nord, però al Pol Nord geogràfic, a través d'un llibre, a través d'un escriptor, d'un viatger, en Jordi Canal Soler, que ens ha permès conèixer aquest darrer grau que ell va poder caminar, aquests 111 quilòmetres últims des del punt d'origen de l'últim grau fins al Pol Nord geogràfic. Una aventura de 9 dies que ha recollit en un llibre que precisament explica aquesta aventura i que aquests dies està presentat pel nostre país. Nosaltres hem volgut conèixer una miqueta més aquesta autèntica aventura al voltant de l'entorn blanc. És diferent, potser el que té més similitud amb això és quan, per exemple, estàs fent muntanya i estàs escalant amb una roca que és molt fràgil, no? De manera que mai no saps del cert si aquell terreny per on passes t'aguantarà o no. I això és una mica l'equivalent d'aquí del pol, en quant a que el gel pel qual estàs caminant, doncs moltes vegades és molt gruixut, però hi ha vegades en què has de creuar una esquerda amb un gel bastant recent i no saps mai fins a quin punt et podrà aguantar, no? I algunes dels dies més complicats va ser quan havíem de creuar alguna d'aquestes esquerdes que sabies que si aquell gel es trencava, doncs tu queies a l'aigua i amb aquestes temperatures el que passa és que et congeles abans d'ofegar-te, no? Precisament, si hi ha en el nostre país un esportista que es mou com peix en l'aigua damunt de l'element blanc de la neu, és en Marc Pinsac. És un dels esportistes d'esquí de muntanya destacats del nostre país i que aquests dies està fent la preparació de la nova temporada que començarà a mitjans del mes de gener. De fet, en Marc Pinsac, juntament amb membres de la selecció catalana, es troben a Tinyes, que és un dels pocs llocs d'Europa on a hores d'ara hi ha neu, preparant, precisament, posant-se en forma per mirar de fer el millor paper a partir de mitjans del mes de gener. En Marc Pinsac ha volgut fer aquest petit parèntesi i explicar-nos quina és la seva previsió, amb quines ganes i sobretot amb quins objectius s'està plantejant aquesta temporada 2016. Bueno, els objectius seran, al final la temporada d'esquí de muntanya queda molt limitada perquè és relativament curta i hi ha moltes curses, per tant l'objectiu serà fer-ho bé a el que és la Copa del Món. I en funció de com vagi evolucionant la temporada veuré aviam quines curses faig de la Gran Curs, de les més clàssiques. Segurament que tot no ho podré fer, no? Llavors, aviam com va evolucionant l'hivern i aviam quines curses deixo de fer per poder descansar més i poder arribar a final de temporada en mínimes condicions. I fins aquí l'abans del programa d'avui. Ha estat un abans intens, basat en la neu i amb el que esdevindrà segur notícia al llarg de les properes setmanes. Recordeu que el Via Verda cada setmana està a la vostra ràdio local, que a més ens podeu descarregar a través de la web de la xarxa, que és laxarxa.com, però que a més de tot això ens podeu seguir a través de les xarxes socials, a través de la xarxa Twitter, a través de la xarxa Facebook. Cada setmana anem penjant, anem actualitzant la informació del món de muntanya conforme es va produint. A més de tot això, cada setmana pengem aquest petit abans en imatges i evidentment podeu contactar amb nosaltres a través de l'adreça de correu electrònic viaverda@laxarxa.com. Això és tot, us hem estat acompanyant en Josep Maria Cano i amb moltes ganes de tornar-vos a retrobar de 8 en 8 aquí, al Via Verda en Imatges. Gràcies i fins la propera.